El tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, ha anunciat al ple d'abril que l'equip de govern ha decidit endegar un nou procés per escollir el nou síndic de Greuges de Terrassa. Davant el dictamen i les darreres advertències del síndic de Greuges de Catalunya, Rafael Ribó, PSC i PDeCAT han decidit tornar a repetir el procés, però amb les màximes garanties. Anuncio formalment que obrirem aquest nou procés, sobretot en el que fa a la primera fase, que ha sigut un element que des de les suggeriments i conclusions del síndic ens ha indicat que no estava ben formulada, que alguns dels instruments tampoc complien en aquelles garanties, hem de refer això i que ho farem, evidentment, amb tota la bona voluntat i amb les màximes garanties, i que si cal fer una votació serà presencial perquè sembla que és l'única que hi cap, i sobretot que farem tot aquest procés en la supervisió de la Sindicatura de Greuges de Catalunya. Vega ha fet l'anunci després de la intervenció d'Isabel Cazorla, la candidata que més suports va aconseguir en el polèmic procés anterior. Cazorla ha demanat que el ple finalitzi el procés i compleixi amb el seu mandat pel respecte i honorabilitat que es mereixen els candidats. No vinc a demanar que s'anomeni síndica, i això vull que ho tingueu molt clar tothom. Jo crec que s'ha de buscar i s'ha de valorar la personalitat, el projecte, la trajectòria de tots els que hem participat. Però a més, penso que hem de tenir cura de la sindicatura. Algú ha de posar una mica de cap i pensar que qui s'està danyant en realitat és els ciutadans de Terrassa. Fa més d'un any que no tenim síndic i crec que la responsabilitat és seva. És d'aquest ple i per això jo els demano, si us plau, que ho resolguin. Però resolguin tenint en compte que vostès estan sotmesos a dret administratiu. Alfredo Vega li ha demanat disculpes en nom de l'equip de govern i a nivell personal i ha reconegut que algunes coses no s'han fet bé ni amb prou claredat. L'equip de govern, ha dit Vega, podrà estar o no d'acord amb el síndic de Greuges de Catalunya, però serà respectuós amb els seus consells. El primer tinent d'alcalde també ha remarcat que s'ha d'aprendre dels errors per no repetir-los en el futur. L'Ajuntament ha tancat el 2016 amb un superàvit de més de 12 milions d'euros. Aquest estalvi s'ha aconseguit gràcies a l'obtenció de més ingressos dels previstos en impostos propis com la plusvàlia, l'IBI i l'impost de construccions, i el pagament de subvencions que la Generalitat tenia pendents amb Terrassa. Gràcies a tot això s'han obtingut més de 8 milions. Paral·lelament, s'han aconseguit prop de 4 milions més gràcies a un estalvi en la despesa pressupostada. És a dir, s'ha gastat menys del que s'havia planificat en, per exemple, la compra de béns, la contractació de serveis externs, personal o inversions financerament sostenibles. Aquestes últimes, un cop executades, han generat estalvis d'1,2 milions d'euros. Aquesta xifra és la que el ple ha aprovat destinar per amortitzar deute pendent, especialment els crèdits amb interessos més alts. Com és habitual, l'obligació de la llei estatal d'amortitzar deute amb el superàvit ha tornat a generar debat. Esperem i confiem que la resta d'aquesta liquidació, aquests 11 milions aproximadament restant, puguin ser retornats a la ciutat, ja sigui en forma de serveis, de millora dels serveis, ja sigui en forma d'inversions que ajudin a prestar aquests serveis o a millorar també l'espai públic. Tindrem un estalvi, l'Ajuntament de Terrassa, i haig d'agrair als serveis tècnics que ens van facilitar a tots la informació ahir, un estalvi de 190.787,44 €. Estalvi únicament amb interessos, per avançar i per eixugar el deute de manera avançada. El cost d'oportunitat que perdem de poder invertir 1.200.000 € aquest 2017 en activitats i amb accions concretes de la ciutat, jo crec que és molt més important que estalviar-se 3.000 € d'interessos. Nos condicionan y nos impiden trabajar. ¿Por qué? Porque su objetivo es reconducir recursos económicos para los bancos y para los poderosos. És a dir, que ja pot haver persones sense aliments a la nostra ciutat que nosaltres hem d'invertir els diners en allò que ens imposen en contra de l'autonomia dels ens locals, dels ajuntaments. Aquest milió i pico forma part del superàvit d'aquest ajuntament, que és de més de 12 milions d'euros. Per una banda, ens hem d'alegrar també
aquesta dada dona la raó a Ciutadans quan van votar en contra de les ordenances fiscals perquè pensaven que havia recorregut per mantenir la pressió fiscal. Amb aquest pagament, els préstecs pendents baixen a 154 milions i mig d'euros, fet que rebaixa la ràtio del deute de l'Ajuntament per sota del 75%. Això significa que el consistori ja no estarà obligat a demanar autorització a la Generalitat a l'hora de demanar préstecs. L'Ajuntament fa un nou pas per continuar amb el procés per canviar la gestió de l'abastament d'aigua a Terrassa. El ple ha aprovat l'expedient que demana la llei per crear una comissió d'estudi que en 3 mesos haurà d'haver redactat una memòria. La comissió estarà formada per 7 regidors, un per cada grup municipal, 7 tècnics qualificats de l'Ajuntament i 2 representants dels usuaris. Aquests darrers seran els presidents de la FAP i de la Unió de Consumidors de Catalunya, la qual cosa no ha agradat al PP ni a Ciutadans, que no veuen representat el sector empresarial de la ciutat. No estem parlant de grans empreses, no estem parlant de societats mercantils ni de l'IBEX 35, estem parlant d'empreses, petits comerciants, botiguers, autònoms, petits de la nostra ciutat, o mitjans o grans, de la nostra ciutat, que quedaran fora d'aquesta comissió, que no tindran veu, que no podran dir absolutament res. Jo penso que sí que hi ha aquesta representativitat, a no ser que volem generar una comissió que no sigui operativa. El motiu és molt senzill, existeix un conflicte d'interessos. Per què? Perquè els sectors econòmics d'aquesta ciutat no són imparcials en aquest procés. I no són imparcials en aquest procés perquè són accionistes de l'empresa concessionària que perdrà la concessió. Lluitarem de la mà de les companyes de la taula de l'aigua i dels moviments socials de la ciutat perquè l'aprovació d'aquest dictamen esdevingui realment la darrera passa cap a la remunicipalització de l'aigua a la nostra ciutat. I no pararem fins que l'aigua, que és un bé comú, es gestioni des de l'esfera pública i de forma democràtica. Des d'Esquerra Republicana també s'ha assenyalat que actualment el 80% de la despesa de l'aigua a Terrassa la fan els ciutadans i el 20% restant les empreses. L'expedient s'ha aprovat tot i el vot en contra del Partit Popular i l'abstenció de Ciutadans. La CUP no ha aconseguit que prosperés la seva proposta per reforçar les polítiques públiques d'igualtat de gènere amb campanyes de sensibilització i altres mesures. El debat, aparentment tranquil, ha pujat de to quan la regidora de Polítiques de Gènere ha demanat a la portaveu Cupaire que retirés la proposta perquè es pot debatre a la Comissió d'Igualtat. Totes les propostes que presentem en aquest ple podien dependre d'un Consell Institucional de Participació, però les decidim presentar en aquest ple perquè tenim el dret legítim com a grups municipals de presentar propostes en el ple d'aquest Ajuntament. Si us plau, senyora Melgares, li demanem que es posicioni sobre el contingut de la nostra proposta i sobre si vostè defensa una perspectiva integral de gènere a les polítiques públiques i sobre si vostè està d'acord en ampliar el pressupost de polítiques de gènere per impulsar el treball de les masculinitats alternatives. No podem cada mes estar tenint aquí una espècie de competència en temes d'igualtat. Estic a la seva disposició i tenim espais suficients per comentar totes aquestes propostes que crec que m'heu ferit per comentar-les i per entre tots els grups polítics i els grups on hem de tenir la participació siguin acceptades. No em refio de les formes de treballar. Jo vull tenir confiança, tinc confiança de que això canviarà i jo en aquest moment no li acceptaré aquesta proposta de resolució. Els altres partits d'Esquerra han donat ple suport a la proposta de la CUP. Tant Esquerra Més com Terrassa en Comú han retret al PSC que estigui a favor del contingut de la proposta, però hi voti en contra. Hem de tenir la ment més oberta, intentar fer coses noves i no tenir aquesta por. De vegades sembla que sigui por a treballar conjuntament. Li fa por treballar d'una altra manera. És normal, estan acostumats que aquí tenien majoria absoluta, el que venia de fora ho tombaven i ja està. Però ara no esteu així. No hi ha una majoria d'aquest ple que puguis fer el que vulgueu i, per tant, les formes han de canviar. Nosaltres compartim l'esperit de la moció, ja que pretén avançar cap a la igualtat efectiva entre homes i dones,
Coincidim que l'abordatge d'aquesta desigualtat a nivell municipal s'ha de fer de manera conjunta amb els moviments feministes, que cal que el principi de la igualtat de gènere impregni tota l'actuació municipal i que cal dotar-la de recursos materials i humans suficients. El PP i Ciutadans també hi han votat en contra. Els primers perquè no volen entrar en un debat que consideren mediàtic i els segons perquè no creuen que el tema s'hagi de parlar al ple. Entrar en debate del cómo debe sentarse un hombre en un transporte público, con las piernas abiertas o no, no creemos que sea de la incumbencia de ningún político y mucho menos que se debata en un pleno lo que debería ser único y exclusivo de ámbito personal. Creemos que desde la Regiduría de Políticas de Género y concretamente la Comisión 8 de Març ya se están trabajando en campañas activas y participativas con perspectiva de género. Com que no ho entenem i reconeguem i reconeixem que vivim en plànols segurament diferents des del Partit Popular en contra de vostès, senyores de la CUP, no entrarem en aquest debat. I no entrarem perquè vostès han aconseguit precisament el que volien, que és repercussió mediàtica. Sí que ha prosperat, en canvi, amb l'única abstenció del PP, la proposta de Terrassa en Comú per fer visible l'esport femení. El Servei d'Esports crearà una agenda digital amb els esdeveniments esportius de competició de dones i publicarà una secció amb informació i directori de clubs i entitats. També s'organitzarà periòdicament una jornada de promoció de l'esport femení. Les teleoperadores de l'empresa Emergia han fet sentir la seva veu al ple a través de la CUP, ja que el reglament no permet intervenir els col·lectius sense personalitat jurídica. Ho han fet per demanar que l'Ajuntament doni suport al personal de l'empresa en la vaga que segueix per la precària situació laboral, amb sous de 600 a 800 euros i una flexibilitat horària imposada. Conciliació és signar un acord que no resol la problemàtica dels torns a temps parcial i dels torns partits que pateixen les treballadores del sector. Conciliació és pactar que les treballadores només gaudiran de dos caps de setmana lliures al mes. És acceptar signar que les treballadores podran treballar 8 dies seguits sense descans. Sisplau. I conciliació per a vosaltres és que les treballadores no tinguin dret a acompanyar els seus fills i filles al metge o no garantir cap descans extraordinari en el cas d'embaràs de risc. D'això la CUP en diem hipocresia. La proposta s'ha aprovat parcialment. El suport del govern ha permès que tirés endavant el suport als treballadors, la crida a regularitzar la seva situació laboral per atreure'ls a la precarietat i la petició a la Generalitat perquè intervingui dins la seva competència. El PSC i el PDeCAT han votat en contra en els punts que qüestionen, diuen, la legitimitat dels representants dels treballadors escollits democràticament. Tenen moltes vies per solucionar això. És a dir, si no es senten ben defensats, ben representats, no tenen per què aguantar-ho, perquè el propi Estatut de Treballadors i d'altres lleis laborals li permeten aquesta possibilitat. El que no sabem aquí nosaltres és d'aquestes 500 i pico persones que treballen en aquesta empresa, quantes no estan d'acord amb aquesta legitimitat. Abans del ple, treballadors d'Emergia s'han concentrat davant de l'Ajuntament en senyal de protesta per la situació laboral. Alguns han seguit el debat des del mateix saló de plens. A banda, el ple ha donat llum verd, amb l'abstenció de l'oposició d'Esquerres, a la proposta del govern d'adherir-se com a Ajuntament a la central de contractació de l'Estat. La proposta prevista per més endavant s'ha accelerat per la necessitat d'incorporar amb caràcter d'urgència dos vehicles per ecoequip. També s'ha aprovat per unanimitat una proposta d'Esquerra Més per habilitar a Terrassa una àrea d'estada temporal d'autocaravanes amb instal·lacions i serveis propis d'un càmping i atraure així famílies que volen fer turisme de cap de setmana. Aquest espai que ara s'haurà d'escollir hauria d'estar ben connectat amb el servei públic, amb carrils bici i amb l'anella verda. Terrassa està situada en un punt estratègic de la ruta de les persones que venen del centre d'Europa i les que es mouen per l'Estat i per Catalunya, pel nostre estat, i tenim una àmplia oferta cultural, patrimonial, que podem posar a disposició d'aquella gent que ens pot venir a veure o que pot fer parada puntual en un moment. Just abans del ple s'han retirat dues propostes de l'ordre del dia, una de Ciutadans per reactivar el projecte Terrassa Ciutat sense gluten i una del PP per garantir la gratuïtat dels informes de la policia municipal relatius a accidents de trànsit.